Salutacions des de Montornès. Avui és 23 d'abril, dia de Sant Jordi, dia de llibres, dia de roses i també dia de cursa. Amb aquesta mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca. 2.500 atletes no es volen perdre aquesta proposta esportiva, una de les que tenen més tradició a tot Catalunya. Frega ja el quart de segle. Enguany arriba a la 24a edició. Durant els propers minuts us mostrarem tots els punts de vista. Podreu veure els guanyadors, podreu veure la vessant més social, la solidària. Per tant, poseu-vos còmodes perquè el programa especial de la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca comença i ho fem coneixent els guanyadors. 1.500 atletes han passat sota l'arc de sortida a les 10 en punt del matí. D'aquesta manera s'ha donat l'inici a la 24a edició de la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca. I des dels primers metres ha quedat clar que a la primera posició ja tenia un nom escrit. Radouan Nour, del Club Atlètic La Sansi. Ha anat sol tot el recorregut, amb 3 minuts d'avantatge amb els seus perseguidors. Un grup format per 4 atletes ha fet el traçat alternant-se a les posicions de podi i al quilòmetre 12 ha arribat un nou membre, Elias Resina, que s'ha apuntat a la lluita pel podi. D'aquesta manera, Radouan Nour ha encarat els últims metres de la cursa amb la tranquil·litat de saber que no tenia ningú trepitjant-li els talons. Ha completat la prova amb un temps d'1 hora i 10 minuts. He tirado toda la media solo. Y la verdad, el circuito poco durito, el 10 kilómetros la primera, pero al final lo puedo hacer 1 hora 8 y bueno, estoy muy contento y muy feliz para la victoria. Elias Resina ha estat el segon classificat. Això sí, no ha pogut lluitar per la primera posició perquè ha arribat 3 minuts més tard a meta. De fet, el podi no era el seu objectiu. Al principi he anat acompanyant un amic que volia fer marca personal i clar, jo anava bastant tranquil intentant que el nano fes la seva marca, però al quilòmetre 12 ha dit que no podia i llavors he fet jo la meva cursa. No tenia gaire lluny el grup de davant i he tingut forces per agafar-los i al final quedar davant d'ells. El tercer en creuar la línia de meta ha estat José Luis Cruz, de la Sansi, que ha acabat amb un temps d'1 hora, 13 minuts i 49 segons. No me lo esperaba porque hacer el podio con 1 hora 13 a priori en Barcelona no suele pasar. Te encuentras marca muy por debajo. Pero bueno, también lo que te digo, estamos a final de temporada y la gente ya pues aparca un poco las competiciones y se tiran un poco para atrás, pero bueno, el calor es para todos y el recorrido es igual para todos, o sea que también tiene su mérito, creo yo. I quan el cronòmetre marcava 1 hora i 21 minuts, ha arribat la primera dona, la Raquel Parrado. I al final se m'ha fet una miqueta llarg perquè no estic acostumada a la velocitat, però molt bé, era la primera vegada que venia i molt contenta de la victòria. 5 minuts després ha arribat l'atleta del Montornès, Angélica Esparza, que ha completat la prova en un temps de 1 hora i 26 minuts, amb 2 minuts de marge respecte a la tercera clasificada, Marta Martín. La verdad es que me he encontrado muy bien. Vengo de unas semanas de estar bastante mala de la respiración, pero fue un reto acabarla y no me esperaba este resultado. Muy bien. M'he trobat bastant bé, és la primera mitja que faig, normalment faig 5.000 i això, i tenia una mica de por a veure si arribava o no arribava. He anat amb la llebre de 1.30 i després al quilòmetre 10 així he tirat una mica i bé. Una mitja on finalment el guanyador de l'edició anterior, Tris Lakowaja, no ha pogut participar per una lesió al taló. I des de fa 12 anys, aquells que no estan preparats per córrer una mitja o prefereixen les distàncies curtes tenen l'opció de la cursa de 6 quilòmetres. El podi general d'aquesta cursa s'ha tenyit de verd, ja que els 3 primers han estat atletes de Montornès. Muad Ambarki ha guanyat per segon any consecutiu la prova amb un temps de 18 minuts i 31 segons. En segona posició ha entrat Eloi Cabezas quan el cronòmetre marcava 18 minuts i 46 segons. El podi l'ha completat Miquel Corbera. Pues la verdad es que sufriendo un poquito, pero bien. Contento, un circuito bastante duro. Tiene partes difíciles y partes más suaves. Aquí la salida es una salida bien, se puede correr bastante bien. Luego por Montmeló cuesta un poquito más y aquí ya bajada y hasta el final. Pero muy bien, muy contento. I en categoria femenina, l'atleta de Futbol Club Barcelona, Montse Mas, ha volat i ha creuat la meta en 20 minuts i 12 segons, una marca que l'ha situat a la 6a posició de la classificació general.
M'he sentit molt bé, hem fet la cursa intentant seguir els companys d'entrenament, que jo entreno amb el grup de Montornès, llavors he anat molt ràpid, m'ha sortit una mitja de 3:20 i poc, 3:23 o així, que està superbé i estem entrenant de cara a la pista, vol dir que el d'avui era un entrenament i ha sortit molt bé. Ina Lebedieva i Patricia Fernández, les dues del Club Atlètic La Sansi, han acabat de completar el podi. Aquesta edició de la cursa dels 6 quilòmetres ha comptat amb la presència d'un miler de participants. Cada atleta que aconsegueix creuar la línia de meta és un autèntic guanyador en aquesta mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca. El motiu? Doncs el seu caire social. Hi ha molts atletes populars que es prenen aquesta cita esportiva com una autèntica festa. La mitja de Montornès d'aquest any ha viscut l'inici més sonat. El Drac Savallot, de la Colla dels Diables de Montornès, ha estat l'encarregat de donar el tret de sortida. Volem col·laborar amb una altra entitat com és l'Atletisme Montornès, nosaltres som de la Colla de Diables i el Drac, i ens han demanat d'avui Sant Jordi, a més, portar el Drac per fer una mica el peripé aquí per Sant Jordi. Enguany, a la prova atlètica també s'hi ha sumat la Colla dels Peranton, que han posat 2 punts d'animació. Molta gent s'anima a córrer per primera vegada, altres que ja tenen costum de salir a córrer, però hi ha gent que necessita el suport de nosaltres i que necessita ànims per poder acabar la cursa o poder complir els seus objectius. I moltes persones han sortit als carrers dels nuclis urbans de Montornès, Montmeló, Vilanova i La Roca per donar als atletes el seu suport. Em sembla bastant bé que es facin curses. A més, jo corria, però vaig tenir que deixar. I la veritat és que m'agrada bastant anar a veure les curses i és bastant entretingut i que la gent es diverteixi corrent i fent el que li agrada. A mi m'encanta sempre l'ambient de la mitja i de curses. Per què? Bueno, perquè el meu pare va ser corredor i jo també corria abans i llavors he crescut amb això. Bueno, primer perquè vic aquí i jo també he corregut un parell de mitges i m'agrada molt com m'animen, doncs jo he vingut a animar. Home, jo m'agradava córrer fins que l'esquena em va dir prou. I de fet, els atletes necessitaven de valent tota aquesta ajuda. Superar els 21 quilòmetres no és un repte fàcil. Aquí he querido llevar un ritmo muy fuerte de entrada y ha venido el hombre del mazo y en el kilómetro 10 las he pasado canutas. Vinc a l'aigua, que em mullo. Sí, home, i tant. I bueno, anar fent. Me gusta esta cursa porque mira, los ves a los que vienen y todo eso. Y tengo ya casi 70 años, que ya está bien, ¿no? Bien, entrenando poquito y poco y seguido. Poco, pero vamos haciendo. La lleva muy bien, la verdad que la lleva muy bien. Despacito. Maca, pensàvem que hi hauria més desnivell, m'havien dit que era bastant dureta, però la volta ha sigut bastant... Ràpida. Sí, ens ha agradat. Repetirem. Arribar a fer barbacoa i unes quantes cerveses. Està bé, ¿no? I més quan la calor encara ho complica una mica més. El sol no ayuda, esperamos que dentro de una horita llueva. No nos machaque mucho. Al principi està una temperatura molt bona i després ja ha fet més calor a la part final. Però clar, els que arribem més tard sempre agafem tot el calor del migdia. Un dels punts més desitjats són els avituallaments. Molts dels voluntaris repeteixen any rere any. Venim a fer aquí un avituallament, aquest any una mica potser més tard, i més ha fet que faci molta calor, i veiem que la gent té moltes ganes de dutxar-se per sobre, perquè d'on de vindre bastant acalorats. Durant tot el trajecte es poden veure persones que corren en grup. També hi ha qui ho fa en família. I corrents per la germana, perquè faci el vaixí de les 2 hores. Aviam si ho aconsegueix, estarà contentíssima ella, sa mare i el meu pare que està al cel mirant-la. A part de l'aspecte esportiu, també destaca el concepte solidari. Per exemple, Henkel dona €1 per a cada inscrit. Aquest any es destina a l'Hospital de Sant Joan de Déu i a la seva línia d'investigació del càncer infantil. Dintre del que seria la nostra responsabilitat corporativa, social corporativa, doncs també fem aquestes aportacions, no només la mitja per l'impacte que té a la zona, també ho fem servir com un vehicle també per ajudar a col·lectius i sempre busquem alguna cosa que tingui potser menys reconeixement o que sigui més dificultós de trobar subvencions o recolzaments.
També hi ha una altra manera de col·laborar i és ben fàcil. Al Movimiento Piu han posat un fotocall. Per a cada fotografia que es fessin els participants de la mitja o els acompanyants es donava 1 quilo d'aliments a Càritas. Es una acción solidaria que llevamos haciendo ya algunos años y se hace para poder ayudar un poco a lo que es a la gente que no puede subsistirse. La misa dona a Càritas 1 kilo de comida por cada foto que hagamos, o sea que ya llamo a la gente para que venga a hacerse las fotos cada año para poder dar más kilos de comida. Yo creo que todo lo que sea solidario, todo lo que sea poner un granito de arena y en un motivo así, yo creo que es muy positivo. Yo creo que esto se tendría que agrandar, expandir y la gente ir col·laborant més. Tot el que puguem fer per ajudar, per ser solidaris amb els altres, em sembla molt bé. Una mitja que es viu amb molta intensitat. Per això, quan es creua la línia de meta, se celebra de forma ben efusiva. Entre els participants, enguany hi ha hagut el diputat al Parlament, Joan Coscubiela. És el moment àlgid de gener, febrer, de la resta de mitges, acaba al final ja de temporada. Però vaja, si no vens molt esgotat, és una mitja per fer-la. A més, el lloc és molt maco. Una prova que qualla fort entre els participants. Aquest ha estat l'itinerari que ha seguit un participant a la mitja marató. El primer pas, recollir el dorsal per començar a escalfar motors. És un sistema d'imants per posar el dorsal, així no fas malbé les samarretes i és un moment que enganxes el dorsal. Si está aquí a mí me molesta. Entonces lo pongo abajo más bien y más o menos en medio que se ve bien. La segona aturada, allargar el braç per deixar les bosses en una grada reconvertida en un gran armari. Es una cosa que se agradece, aparte tope bien organizado, muy guapos. La primera vez que vengo a este pueblo, m'ha encantado. La veritat és que vens còmode, pots descansar, pots deixar les coses, pots dutxar-te, està molt bé, vull dir que està tot molt ben preparat. Venen amb el dorsal, posem el número del dorsal a una etiqueta, l'enganxem a la motxilla i la deixem aquí. Tot seguit, la llar d'infants. Així, els pares atletes poden gaudir de la prova, mentre els seus fills es diverteixen. Mentre tu estàs fent una mica d'esport, doncs ells també estan entretinguts fent una mica d'esport. Aleshores, jo crec que és molt bo i que cada vegada s'hauria d'instaurar més, sobretot en les mitges. Sí, fem tallers, tenim la Wii, tenim una mica de música, contes, jocs de taula, alguna construcció, una mica de tot. Un cop creuada la línia d'arribada, a més de la satisfacció personal per haver completat la mitja marató, també hi ha hagut premi. Henkel ha obsequiat tots els participants amb una bossa carregada de productes de l'empresa. És d'aquestes resistents amb butxaqueta que va bé això. Aquest any he millorat moltíssim, que en comptes d'una caixa de cartons donen una bossa que et pots posar a l'esquena, perquè anar fins al cotxe amb la caixa de cartons és horrorós, perquè pesa moltíssim el lot aquest. Però un dels serveis més agraïts per tots els atletes han estat els massatges. Molt bé, això, una recuperació fenomenal. És molt important la recuperació després de córrer, o sigui, un bon massatge que et recuperi muscularment és imprescindible. Això és glòria bendita. El pas per les mans dels massatgistes pot ser previ o posterior. Això és el plat de pasta que han degustat els atletes un cop han acabat la mitja de Montornès. La millor recepta per recuperar forces després de 21 quilòmetres. Hombre, pues está muy bien, porque uno llega cansado, con hambre y recupera energía. Perfecte, molt bé. Molt bé, després d'una cursa, el millor que hi ha. Ajuda a recuperar moltíssim, sembla que no, però ajuda molt. Encara no tinc gana, però està molt bé perquè s'han d'omplir els carbohidratos. La manera de recuperar abans, entre el massatge i el menjar, recuperem molt aviat. Amb tot, una demostració més de l'àmplia organització de la mitja marató de Montornès. Aquesta sala del Casal de Cultura de Montornès s'ha convertit en el cervell d'operacions de la mitja marató de Montornès. Des d'aquí es coordinen tots els cossos de seguretat i assistencials que treballen per fer realitat la prova esportiva. Sí, és el centre neuràlgic. Des d'aquí ho farem tot. Qualsevol emergència que entri, anem per canals, es comunicarà a la zona que procedeixi i a partir d'aquí es posarà en marxa tot el dispositiu. També és important l'Hospital de Campanya, que instal·la la Creu Roja a uns metres de l'arribada. Aquí es poden atendre des de problemes musculars a cops de calor. Tenim 6 metges, tenim múltiples infermers, socorristes, tècnics, tot un equip sanitari per, una vegada la gent arriba i ve o fatigada o té algun problema a l'hora d'arribada o al mig del recorregut, poder-los atendre i valorar-los aquí amb calma en un lloc cobert. A la mitja intervenen unes 250 persones dels diferents cossos de seguretat i uns 150 voluntaris. Entre aquests hi ha els que marquen el podi femení. Pues nuestra función es ir acompañando y animando y dándole mucha fuerza a las chicas, a la primera, segunda y tercera.
També un grup de motoristes permet als mitjans fer un seguiment acurat de tot el que passa o donar assistència a punts concrets. Avui ha estat, sens dubte, la gran festa de la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca. Però el dia abans, el dissabte, hi havia una nova cita amb la Mini Solidària. Enguany arribava als 10 anys de vida. Perquè ens agrada. Perquè és molt divertit. I també si n'entrenes i te força molt. I amb aquest esperit han participat uns 500 nens a la 10a edició de la Mini Marató Solidària, l'avançada de la mitja marató de Montornès, i que ha convertit la plaça de Pau Picasso i els seus voltants en una gran pista d'atletisme. Aquest mig miler de joves atletes s'han repartit en 5 disciplines: mini, prebenjamí, benjamí, alaví i infantil, tant en categoria femenina com masculina. Aquí li donem cobertura a tots aquells nens que van en edats entre 2 i 12 anys. A partir de 13-14 anys ja podrien començar a córrer diumenge la cursa de 5 quilòmetres i quan siguin més grans la mitja marató. Aquesta és una miqueta la reflexió que nosaltres fem. La prova, com cada any, a més de fomentar la pràctica esportiva, ha tingut la seva vessant solidària. Els 3 euros de la inscripció s'han destinat íntegrament a la Creu Roja Granollers. Yo pensaba que iba a quedar sí o sí el último y bueno, cuando he corrido estaba el último, pero luego yo en la bajada he quedado el penúltimo y yo no sé qué ha pasado, pero en Montmeló, que eran 1800 metros, que ya lo hice en Montmeló esto, eran 1800 metros, quedé el quinto de los últimos, pero aquí he quedado el penúltimo. Yo no sé lo que ha pasado. Jo m'ho he passat bé, però he passat molta tensió, però m'ha agradat. M'agradava molt córrer i llavors vaig veure que les curses eren divertides, la primera cursa que vaig fer, i ara intento anar totes les possibles. Canalla vinguda no només de Vilanova del Vallès, La Roca i Montmeló, que han servit per fer germanor i complir amb la màxima esportiva. L'important és participar. Arribem a la part final del programa, és moment ara de fer valoracions i les farem amb el coordinador d'aquesta mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca, Rafa Carrillo. Què tal, com ha anat tot plegat? Doncs bé, la veritat és que al final ha sortit un dia molt maco i bueno, no ha hagut incidències, per tant, mitja tancada amb aquesta tranquil·litat, no?, de que no ha passat res. La data, potser no ha ajudat a la participació que fos més alta, podríem dir. No, gens ni mica. Sabíem que no era la millor data, vull dir, fer una mitja a finals d'abril doncs no ajuda. Primer perquè ja no és època de fer mitges, perquè en aquesta època doncs n'hi ha un munt de proves que comencen a sortir amb el bon temps, però bueno, aquesta mitja ens la prenem com un petit accident que ha hagut aquest any amb el tema dels calendaris, no ens hi quedava una altra, ens teníem que adaptar, ens ha tocat Sant Jordi i hem mirat que sigui una mitja Sant Jordi, no? Com que diu. La temperatura, Déu-n'hi-do, eh? Sí, és el que comentava ara mateix. Vull dir, amb aquestes alçades de l'any, et surt un dia com el d'avui i els que corren ja per sobre de les 2 hores ho passen malament. No és la millor data per fer una mitja, però bueno, l'important és que no hi ha hagut cap incident destacable i amb això ens quedem, no? L'any que ve, un quart de segle. Ens pots avançar alguna cosa? Bueno, tenim coses al cap, evidentment, però de moment no estem ara per fer grans planificacions, però ja dic que sí tenim coses al cap perquè bueno, tothom parla allà, vull dir, és una data que sempre arriba abans de temps, no? El 25 es parla molt aviat abans que arribi el 25, però bueno, ja ara que tens de tancar aquesta mitja i a partir d'aquí doncs, segur que tindrem un 25 aniversari molt xulo. Rafa, moltíssimes gràcies, fantàstica la feina que heu pogut fer i ja començar a treballar pel proper any. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per cobrir, com sempre, la nostra mitja. I ara nosaltres anem a escoltar també les valoracions que ha fet l'alcalde de Montornès, José Montero.
Hem de pensar-ho, però ha de ser una festa grossa. Evidentment, mantenir un projecte d'aquestes característiques durant 25 anys té molt mèrit i jo crec que haurem de pensar alguna cosa molt especial per fer aquesta celebració i que es noti que arribar a aquesta quantitat de proves i també plantejar el futur. Jo crec que la mitja marató, com totes les coses, arriba un moment que ha de replantejar-se el futur. Penso que els 25 anys han d'ajudar a fer una gran celebració i el punt de partida pels pròxims anys. Doncs fins aquí aquest programa especial dedicat a la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca. Han estat uns minuts molt intensos. Us hem mostrat la prova des de tots els punts de vista. Com sempre, moltíssimes gràcies per la vostra atenció i fins a la propera. Adéu-siau.